Us heu trobat en alguna situació amb altres persones en què us heu sentit menys o no acceptat pels altres? Bon dia i bona hora, soc en José Carlos Núñez, psicòleg i orientador educatiu a Barcelona. La normalització de situacions no respetuoses és molt present amb el món adolescent i també en el món d'adults. On algú decideix establir unes dinàmiques de poder i on la pròpia persona decideix quan i com pot exercir-la. Aquestes dinàmiques construeixen la realitat i poden passar a generar malestar i a generar un clima dolent. Amb tot això, és clau fer explícit que no volem aquesta situació. Tenim que denunciar aquestes conductes i tenim dues eines per poder expressar tot això, que és l'assertivitat i el llenguatge no violent. L'assertivitat ens ajudarà a dir no i a posar límits. I el llenguatge no violent ens ajudarà a dir-ho d'una manera en què l'altra persona no escali en la violència. Realment és una tasca molt difícil dir no, perquè va en contra del que els altres esperen de tu. Et faràs preguntes com: què pensaran els altres de mi? Ai, quina vergonya, no. I això és una barrera. Tenim que fer front i per això és molt difícil. Tothom té una imatge social construïda, tant positiva com negativa, tant de forma justa o injusta. Però la realitat és que tenim aquesta imatge social construïda. A vegades, ser assertiu, dir no, pot beneficiar-te perquè pots trencar aquesta dinàmica, aquesta imatge social creada. En síntesi, practicar l'assertivitat pot ajudar a millorar aquesta imatge social creada i a millorar el benestar propi, perquè ajuda a ser congruents amb la nostra manera de pensar. La manera de pensar s'uneix a la manera de fer i això provoca benestar propi. L'assertivitat ens dona l'autenticitat autèntica. Moltes gràcies per ser aquí i fins aviat.